No. Bon dia. Adéu, cuidat. Bueno, sortint a veure. Ara, ara es veu la fila. Ah, un vídeo, no? Vinga, cal, que així veurem. No, no tinc ganes. No, fes una mica escaleta, eh? Has tomat la... Si t'has anat de gol, avui. Oh! Has pujat tot el rato amb això. Què dius? Això és bo. Volia que provar-ho de ningú. M'han enganyat, que s'han ficat a córrer, quan ha arribat han parat de córrer. Vinga, Javi! És per la posteritat. No sé quantes vegades. Però molt bé. La Lluïsa Huguet i la number 2, la Gemma Esteve. Van per l'espàtula, continuem sent el que vol. Però bé, quan hi aneu verge... Està curat, dureta.